No me mires con eso. El secretario de la Diputación, supongo que también sería una modificación de CRI que se aprobaría en el próximo. Este pla ha superat totes les expectatives a l'haver estat sol·licitat per un total de 97 municipis castellonencs del total de 135. Així, esta iniciativa, per a la consecució de la qual la Diputació aporta 547.800 euros, suposarà la creació de prop d'un millar de llocs de treball en els pobles de Castelló durant els pròxims mesos. El fet que la quantia sol·licitada per als municipis supere l'inicialment previst per l'administració confirma l'èxit d'este pla, que no sols va revertir en la creació de llocs de treball a la nostra província, sinó que a més possibilitarà la millora en la prestació de serveis per part dels ajuntaments.